I que seria uns Jocs Olímpics d'hivern sense un gran aficionat a l'esport, als esports de neu. La següent cançó va dedicada a un líder personal, una persona que sempre vol superar. És Diego Armando Maradona. Millor persona que tinc a joc i fora no veus, tio. Sembla un Ronaldinho.